El Fons d'Art Teresa Vallmajor comença aquest divendres el cicle de lectures d'art, posant el focus en la figura del poeta i docent Gabriel Ferrater. L'activitat tindrà lloc a les 7 de la tarda i comptarà amb la presència de Salvador Oliva i Llinàs, company de professió i amic personal de Ferrater. L'últim divendres de cada trimestre, el Fons d'Art Teresa Vallmajor portarà a terme la proposta Lectures d'Art, una activitat que girarà entorn de tot tipus d'expressió escrita sobre art, com poden ser llibres d'història de l'art, teoria estètica de determinats autors o revistes d'art, entre d'altres. La primera de les propostes posarà la mirada en Gabriel Ferrater, poeta del que durant aquest 2022 se'n celebra el centenari del seu naixement. Salvador Oliva serà l'encarregat de conduir l'activitat. Oliva i Ferrater, amb dos poetes i professors a la Universitat Autònoma de Barcelona quan va inaugurar, van ser també bons amics compartint moltes xerrades sobre art i creació poètica. La base de la lectura seran els múltiples textos que Gabriel Ferrater va deixar sobre pintura i que el seu germà Joan Ferrater va reunir en un volum a l'editorial Seix Barral titulat Sobre pintura i reeditat i versionat en català en motiu de la celebració de l'any Ferrater per l'obrador Addendum. Aquestes lectures s'entrellaçaran amb la teoria estètica que el mateix Salvador Oliva ha formulat en llibres com Poesia i veritat o La rehumanización del arte. Gabriel Ferrater sobre pintura tindrà lloc aquest proper divendres, 30 de desembre, a les 7 de la tarda, al Fons d'Art 3 a Vallmajor, al carrer Major, número 5 de Banyoles.